Si us sembla, comencem la segona part d'aquest acte. L'objectiu que vam pensar l'organització era recollir les idees, les iniciatives, les propostes que han fet els estudiants de treball final de màster, i hem demanat a persones que són capdavanters en diversos àmbits de la gastronomia en el nostre país si tenien l'amabilitat d'acompanyar-nos avui per intentar fer un diàleg entre les aportacions de la innovació de l'acadèmia i la realitat de vegades contundent del dia a dia per part de persones, insisteixo, que són punt de referència a nivell nacional i internacional. Abans de començar, deixeu-me que us presenti les persones que ens acompanyen avui, aquí en nom de la càtedra de l'Ajuntament de Calonge i de la mateixa Facultat de Turisme. Volem agrair moltíssim el seu temps que ens han dedicat. Començo per en Marc Gasconcs, que tots el coneixeu, propietari d'un restaurant de referència molt de prop d'aquí, els Tinars. També de l'Informal, ja ho sabeu, l'any passat la CNN el considera entre els 10 restaurants de referència que una persona ha de conèixer a nivell mundial. Collons. En segon lloc, també continuem en l'àmbit gastronòmic amb Paco Pérez, també una referència mundial en l'àmbit de la gastronomia, propietari del restaurant mític de Miramar i que també gestiona el restaurant L'Enoteca a l'Hotel Arts de Barcelona i també el 5 a Berlín. En tercer lloc, tenim la sort de comptar amb nosaltres el senyor Xavier Albertí, president de la denominació d'origen Empordà, també és el responsable de les vinyes Es Aspres. La sort immensa de comptar amb nosaltres el senyor Javi Antoja de la Rosa. Gràcies per el senyor. Ell és tot just sou, menys ella que senyora. Director d'Apicius i un dels responsables dels projectes editorials de Montagut Editores. Com sabeu, un dels referents també internacionals en l'àmbit de l'edició gastronòmica. Eloís Vilaseca és la directora de la Masia IMSR, del celler de Can Roca, és l'alquímia, és la factoria que pensa com innovar des d'un punt de vista de la gestió agroalimentària. I finalment, l'amic Ramon Ramos, director del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, sempre ho dic, un dels ens de promoció turística de referència a nivell internacional amb molta capacitat d'innovació. A tots vosaltres, moltes gràcies per estar aquí. Esperem que puguem connectar, insisteixo, aquests dos mons. I deixem-me que comenci, ho farem, si us sembla bé, seguint l'ordre que han seguit les diverses intervencions, intentant construir aquests ponts. I començo amb l'aportació que ha fet la Laura Coris. Recordeu que la Laura el que ha fet és estudiar i fer una sèrie de propostes per millorar la ruta de la denominació d'origen de l'Empordà. I jo, naturalment, em vull adreçar en primer lloc amb en Xavier Albertí, perquè ella comenta que, malgrat la novetat, no?, o en relació a altres denominacions d'origen, la de l'Empordà és relativament jove, relativament recent, però l'estudi aguanta molt bé la comparació amb altres rutes enoturístiques i esteu molt ben situats a nivell fins i tot estatal. Quines creus, Xavier, que són les claus de l'èxit del posicionament actual de l'Empordà? Des d'un punt de vista no turístic. Sí, segurament en Ramon ho contestaria millor que jo, perquè en el cas de la DEO Empordà, vull dir, tot el que és la vessant enoturística la concentra la ruta del Vídeo Empordà, que s'ha estat sota l'empara del patronat. Però bé, en tot cas, penso que tenim un fet objectiu, no?, i que és que tenim una gran riquesa turística i patrimonial a Girona, no?, ho demostra el fet que tenim molt i molt de turisme. Per tant, en aquest sentit, és que tenim una facilitat. Hi ha algunes d'aquestes rutes enoturístiques que són el reclam específicament, no? O sigui, el Penedès, per dir-ne una de propera, o Rioja o tal, que és clar, el vi ho és tot, no? Uh-huh. També té els seus avantatges. Però nosaltres potser a l'hora de començar, vull dir, ja tenim una massa crítica que ho facilita i que sembla que encara pot donar-li molt més recorregut que el que hi ha. Això, sense obviar, que crec que també amb aquesta eficàcia que deies del patronat, també l'ha aplicat en el cas de la ruta i ha aconseguit aglutinar tots els agents, siguin cellers de la nostra part, que hi són la majoria, menys tots els que els interessa l'enoturisme, no necessàriament tots, i també una bona mostra de restaurants i hotels. I suposo que aquesta és la fórmula bona gestió i un punt de partida que potser, també cal reconèixer-ho, potser és més fàcil que en altres llocs.
Marc, el teu restaurant és un restaurant, el Marfès dels Tinars en aquest cas, un restaurant que sobresurt per la combinació entre modernitat i tradició, i que potser el segell que us identifica és el treballar en productes de proximitat. Estem sent capaços a nivell gironí d'incorporar també dintre d'aquests productes de proximitat els vins de proximitat? Ho estem fent bé en l'àmbit de la gastronomia gironina? Bueno, jo crec que sí, realment, primer de tot dir que clar, tenim un grandíssim producte des del món del vi, el món de la terra, de l'horta, del mar i de la muntanya, i realment nosaltres el que és a casa nostra s'està integrant molt bé, a més els potenciem cada cop més. Som partidaris d'intentar buscar, valorar i potenciar els nostres productes, a sobre a més els de territori, on això dona més protagonisme i caràcter i conèixer una mica la zona on ens trobem. No? Per nosaltres és molt important que el nostre client sigui estranger o sigui de la zona que sigui, doncs sàpiga on està ubicat, on està situat i quins són els nostres doncs, productes dels quals estem rodejats. La segona intervenció l'ha fet la Carlota Artieda. Ens parlava de models de gestió de diversos municipis turístics i entre ells incorporava la ciutat de Porto. Jo crec que ha dit un tema que em sembla que és molt important, i és la relació que hi ha entre la planificació i una certa improvisació. És a dir, d'una banda hem de ser capaços de planificar a llarg termini, d'altra banda estem en un context de canvi doncs, molt profund en el que hem de saber reaccionar amb una certa immediatesa. Ramon, en el patronat doncs, teniu uns plans ben elaborats, no? Però aquest joc entre la planificació a llarg termini i la innovació, el saber trobar elements nous, com el combineu? En primer lloc, és un plaer estar, felicitar a l'UDG, la Càtedra de Turisme i Gastronomia, a l'Ajuntament de Calonge, l'esforç que esteu fent any rere any, felicitar a tots els alumnes de primer de turisme, benvinguts en aquest món apassionant, i una benvinguda molt especial, si em permets, a la gent de Blanes, no sé si hi ha estudiants de Blanes per aquí, que és el meu poble, doncs benvingudes. I segons se me fa estrany, estar en una taula on el món del turisme, com sabeu, és el món de les dones, i per això funciona. I aquí som sis homes, i l'Eloís, que evidentment farà segurament la intervenció millor de tots plegats. Què fem? Jo crec que l'èxit, com comentaves abans, José Antonio, del patronat de turisme Costa de Girona, és un èxit d'un model que jo no en conec un altre, a nivell tant nacional com internacional, que és el model de promocionar, d'estudiar la promoció i de treballar la promoció any rere any amb el món privat. Qui en sap més de gastronomia? Doncs en aquest cas, en aquesta taula, en Paco, en Marc i l'Eloís, molt millor que nosaltres. No? Què fem amb la ruta del vi? Doncs estar al costat dels cellers, que realment són els que coneixen el producte enoturístic. El que fem des del patronat és, des de ja en aquests moments fa 4 anys, creem un pla d'accions anual, que és el que desenvolupem posteriorment, un pla d'accions que elaborem conjuntament amb el món privat. Sigui el producte que sigui, sigui des del món cultural, sigui de salut i benestar, sigui de golf, sigui de convention bureau, de turisme de negocis, de gastronomia, etc. etc. I aquest és el model d'èxit. Per l'altre costat, tenim la gran sort de tenir un equip d'online, sobretot, un equip magistral d'online, que el que fa és, i el que ha fet i hem aconseguit, és innovar contínuament amb la promoció turística, en aquest cas en el món gastronòmic. Si em permets, no sé si ho coneixes, aquest any el Patronat de Turisme Costa Brava de Girona, conjuntament amb la regió d'Emília-Romagna, va crear un producte únic en el món, perquè imagineu-vos que dos patronats totalment diferents, com és la Costa Brava i Emília-Romagna, que és una regió, com sabeu, d'Itàlia, van fer un producte que es deia Eurofood Trip, que era convidar els influencers més importants, en aquest cas d'Europa, a visitar 4 dies Costa Brava, 4 dies Emília-Romagna, i vam fer una campanya de màrqueting molt interessant. Tan interessant que hem estat guardonats com la millor campanya de màrqueting d'Europa i que el dia 30 anirem tots plegats, si Déu vol, a Sant Petersburg a recollir aquest premi. Aquesta és la innovació. Innovació de coses que no s'han fet mai, com és el cas de fer una campanya conjuntament amb una regió, amb un altre país. I per què es va fer això?
ho han comentat les dues alumnes de les tesis del mercat xinès. El mercat xinès, quan ve a Europa per dies, o el mercat americà, el mercat canadenc, el mercat neozelandès, aquests grans mercats llunyans, el que busquen és experiències noves. I el fet de venir a Europa, doncs per què no venir a descobrir la gastronomia de Costa Brava i aprofitar el viatge per descobrir la gastronomia de Emília Romagna. Una mica el motiu d'aquest producte nou que vam crear aquest any va ser això, no? I amb la pregunta teva és això, l'èxit creiem que és el treball conjunt entre el públic i el privat, ho tenim claríssim, i a més ho executem any rere any. I per l'altre costat, la innovació és intentar ser els primers en tot. I en alguns casos també copiar models d'èxit d'altres països, però en aquest cas a nivell promocional. La Carlota també ens ha dit un tema que crec que és molt rellevant, i és que quan tu planifiques turísticament, el que fas és anar a una destinació i t'obligues a posar per escrit, a racionalitzar processos que de vegades són bastant espontanis. Llavors jo li volia preguntar a en Javier, quan tu entres en un restaurant, no? Com és aquest procés de diàleg, no? Entre un creador que de vegades té una idea relativament dispersa del seu procés creatiu i vosaltres que intenteu racionalitzar, no? Aquest procés i donar-li forma i que acaba amb un producte que és un llibre. Com es produeix això i quin és el resultat d'aquest diàleg? Bueno, Paco lo sabe bien. Nosotros somos una editorial exclusivamente gastronómica, fundada en 1906 y todo lo que se ha editado desde entonces en papel. Seguimos apostando por el papel. Creemos que tiene un papel muy importante. Se construye en casa con un equipo de periodistas gastronómicos, ¿no? Con lo cual nuestra relación es seria. Eloís la ha bebido también con el libro que hemos hecho con Jordi Roca ahora. Y nosotros intentamos formar parte, convertirnos en una partida más del restaurante. Entendemos que para contar lo que los creadores quieren contar, ellos nos lo tienen que transmitir y nosotros filtrarlo. O sea, únicamente filtramos, ordenamos ideas. Nuestro trabajo realmente es ese. Si me permites, me ha gustado mucho que en un acto como este se abordara por parte de Pablo el tema de la comunicación, no el tema del turismo. Creo que es importantísimo, ¿no? Entraríamos en debates si el tema de los influencers, cuántos se compran, cuántos no, si el número de seguidores, si realmente son prescriptores o no, ¿no? Pero entendemos que es muy importante el mundo digital. Nosotros, nuestra editorial, que publicamos en papel, nos apoyamos de redes sociales, de plataformas web, etcétera, etcétera. Pero entendemos que el papel, para nosotros, así lo entendemos nosotros, somos muy frikis en ese sentido. Nosotros siempre decimos, ¿no? Tenemos un vinilo en redacción que dice que es contar historias en minúscula que serán historia en mayúscula. Asumimos nuestro papel de contadores de historias. Siempre queremos estar en un segundo plano, por eso agradezco subir aquí arriba, suelo estar ahí abajo. La verdad es que estoy más cómodo escuchando y escuchándoles a la gente que sabe, ¿no? Pero nosotros nos dedicamos a contar historias. Nosotros entendemos que los protagonistas son ellos, son los actores de la gastronomía, del turismo, que entiendo que va estrechamente ligada a una tesis que era el tema de Adviento, no sé quién ha sido. Me ha gustado mucho el imbrincar distintas actividades, ¿no? Yo creo que nosotros lo que tenemos que hacer como periodistas gastronómicos es contar historias, sin más. Es que es un debate muy peliagudo, tira, este tira. Tema. Bueno, mira, m'has donat l'oportunitat d'enllaçar amb la tercera intervenció, amb la d'en Pablo, que com recordeu estava analitzant el paper que feien les xarxes socials. Jo estic molt content que hi hagi avui estudiants de primer, perquè probablement és una generació molt digital, no? No sé si excessivament digital o no, i llavors deixem que et repregunti, no? Tu pertanys a una editorial que aposta pel paper, que creu en el paper, que demostra més amb els fets que el paper funciona. Llavors, si et sembla, insistim una mica més en aquest punt, no? És possible el diàleg? Ja sé que és una pregunta, diguem-ne, universal, no? Però és possible el diàleg entre l'offline, entre el paper? Bueno, más que posible, yo creo que es indispensable, ¿no? O sea, la inmediatez que te da publicar en medios digitales es bestial, ¿no? O sea, yo he hecho un tuit estando ahí sentado y he entrado al cabo de 3 minutos y por la historia del hashtag que tenía 5 horas. Me ha hecho mucha ilusión que me retuiteara el alcalde, la verdad. Me ha hecho ilusión.
Un abrazo. Sí que es verdad que nuestro trabajo es más de reflexión. O sea, nosotros cuando vamos, nosotros no buscamos la apertura y publicar antes que nadie una apertura. Nosotros no buscamos dar una exclusiva. Nosotros entendemos que nuestro público, nuestro target, es un público profesional. Ten en cuenta que nosotros editamos bilingüe, todo, incluso en el caso del libro de Paco, trilingüe, español, inglés, francés. Entendemos que nuestro trabajo, o el de Jordi, ¿no? Jordi es castellano, inglés, catalán y próximamente en alemán. Es decir, nuestro trabajo es de largo recorrido, ¿no? O sea, nos encantan los keniatas, estos que pesan 20 kilos y que son maratonianos, porque entendemos que es un poquito nuestra filosofía, ¿no? No luchar por qué medio de comunicación publica antes una apertura o no. Pablo ha insistit molt en el paper de la imatge, en la transmissió de la informació gastronòmica. Jo no sé, Paco, fins a quin punt la imatge, no? La mise en place, no? La presentació del plat ha adquirit un paper rellevant en la gastronomia, naturalment, al teu restaurant. Quin valor hi doneu en la presentació gràfica de la vostra gastronomia? Bueno, bon dia a tothom. Enhorabona a tots aquests nois joves, no? Que comencen aquest camí. Molt important i tindre aquesta oportunitat de fer aquestes coses tan joves, no? I bueno, molt agraït de poder compartir una estona amb vosaltres, no? Amb gent tan rellevant com vostès. Aviam, jo crec que això té més recorregut, no? És a dir, estem parlant de, per exemple, hem parlat del vi, no? Del vi, llavors el vi no el vam posar aquí els catalans, el van portar els grecs, no? Els grecs, em sembla, a l'Alt Empordà. No, a la meva terra, a l'Alt Empordà. Llavors, vull dir, les coses passen per la gent. La gent fa la cultura. Aquest home que planta la vid i que fa aquest vi, aquest pescador que et porta el peix, aquest senyor que edita un llibre i reflexa el que passa en una societat. El que hem de ser conseqüents és que l'important és que cadascú faci el seu camí, que cadascú reflexi el que vol a casa seva, dintre de les seves inquietuds i dintre de la seva creativitat, de la seva forma de veure, de les seves inquietuds, de si pot reflexar o no com pensa en un plat, que això és el més complicat. Perquè dintre de tot hem tocat tots els temes, no? Digitals, evidentment estem en un món cada cop més digital i hem de conviure amb ell i crear problemàtiques, perquè tothom té do de parlar, d'opinar, no? De criticar. No, però és així. El que vull dir és que en un plat ha d'estar reflexat el que és el restaurant o el lloc on passen coses. No és el mateix anar a menjar al celler que anar a menjar al Mas Can Carles. No? Perquè un lloc, el que volen donar, se suposa, és un bon producte, ben cuidat, bo a alimentar-te dintre de aroma, sabor, que estigui bé, bona cocció, entre el que pot passar al celler, que volen transmetre com són. I aquí és un viatge diferent. I una de les sort que tenim en aquest país és que som pioners en això. Jo penso que posem l'ànima, hi ha gent molt creativa i que tenim la sort que deixen que viatgem a través de les nostres idees, que puguem reflexar en un plat coses diferents. I això és el que ha fet que aquest país estigui on està i que puguem rodar, no? Llavors, en un plat s'ha de reflexar el que tu vols. Més o menys, si anava a la teva pregunta, m'estès una mica, però més o menys és el que jo penso. T'agraeixo. Bueno, continuem. La Lluïsa ens ha fet una proposta molt concreta, una proposta que podria ser operativa, que recull una tradició en altres ciutats i que l'ha aplicat en forma concreta a la ciutat de Girona. Però en un sentit més ampli, ens ha parlat de la importància que tenen els esdeveniments. Esdeveniments, Ramon, que a les comarques gironines cada vegada tenen més importància en sentit general i més específicament en l'àmbit gastronòmic, no? Les campanyes gastronòmiques, els esdeveniments. Com valores tu l'aposta dels esdeveniments turístics, especialment vinculats a gastronomia? Fas una lectura més aviat crítica, ni en massa? Creus que és un model que funciona i que s'ha de potenciar?
Primer de tot, felicitar la Lluïsa, perquè a més, per si no ho sabeu, la Lluïsa ha estat becària del patronat i és un orgull per nosaltres que hagi estat amb nosaltres amb aquesta gran professionalitat. Ja li he comentat abans, és una excel·lent idea que evidentment espero que aquest Nadal, o si no l'Ajuntament de Girona, algun altre ajuntament de comarques gironines o el propi patronat pugui aplicar la teva tesi. N'hi ha masses d'esdeveniments. Jo crec que copiem massa. Hi ha campanes gastronòmiques a cada poble, però és que, ho ha comentat en Paco, tenim molta sort. Vull dir, venda gastronomia a comarques gironines, el patronat, fem els esforços adients, en aquest cap també ens acompanya avui l'Anna Quadrat, que és la responsable del Club de Gastronomia de la Casa, que és la que estem intentant promocionar la gastronomia arreu del món, però és que ho tenim molt bé. Ho tenim molt bé perquè, ho comentava abans amb l'Eloís, tenim un destí que a nivell gastronòmic, si volem posicionar-nos en prestigi, ja hi som. Hem tingut la sort que una persona nascuda a Hospitalet, un bon dia, un senyor que es diu Juli Soler, es quedés un restaurant que es deia El Bulli i contractés un senyor que es deia Ferran Adrià. Ferran Adrià, que en tota seguretat ha transformat la cuina del planeta. Però al darrere han vingut tres germans màgics que en aquest moment són un mirall a tot el món. I els tenim a casa, els tenim a Costa Brava, els tenim a Girona, i això ens ajuda a promocionar. Això ha fet, com comentaves tu, José Antonio, que hagin nascut idees per tot arreu. Però és que clar, tenim Pacos Pérez, Marc Gascons, tenim restaurants per donar i per vendre, però tenim un segon terme, nanos joves, molts que sereu vosaltres d'aquí uns anys, doncs que estan lluitant per seguir aquest camí d'aquests grans mestres que hem tingut. No? I en aquest sentit, clar, hi ha la necessitat a cada població de casa nostra d'anar creant nous esdeveniments, perquè és que estem parits així. I tenim prou material per fer-ho, i tenim prou idees per tirar-ho endavant. No? Jo no m'atreviria a dir que són moltes, el que segurament necessiten una mica el que estem intentant fer des del Club de Gastronomia, conjuntar-los, treballar-los, equilibrar-los i d'aquesta manera tots plegats puguem fer la promoció que necessitem. Però en aquest sentit som molt privilegiats perquè a nivell gastronòmic poques coses podem fer més que mestres i genis com els que tenim ens ajudin a promocionar la destinació com una destinació gastronòmica de primer nivell. Si em permets, sí que volia fer, i potser obrirà un debat, que tot i que tenim una cuina excel·lent, també tenim una part de cuina pèssima. Això ho hem de tenir clar. Nosaltres aquest any passat hem mogut pràcticament més de 5 milions de turistes a Costa Brava, Pirineu i Girona. I clar, a part dels restaurants que tots tenim en el cap, estrellats Michelin, productes Girona excel·lent, esforços que tots plegats estem fent, hi ha molta gent que no està fent les coses com cal. I el turista quan arriba a casa nostra, doncs si mireu una mica les enquestes, en aquest cas del diari El Punt, dels turistes que van arribant cada dia, i que diu, bueno, vostè de gastronomia, la paella fantàstica, la sangria fantàstica, i bueno, no hem acabat d'arribar en aquest turista. No? Uh-huh. I hi ha molts restaurants, com vosaltres sabeu, que no estan a l'alçada d'aquesta gran feina que estem fent tots plegats, capitanejats per els xefs a nivell mundial. I això també ho hem d'anar cuidant mica en mica i si podem millorar-ho. No? I ja que parlem d'esdeveniments gastronòmics, una pregunta també a tots dos, amb Xavier i amb en Ramon. Hem aconseguit consolidar el Vivid? Us sembla que és un model que funciona? Quina valoració en feu? Bé, el Vivid és una idea que va néixer ara fa 4 anys. Sí, hem fet la quarta edició. Sí, hem fet la quarta edició. El Vivid és el Festival del Vi que agrupem durant el mes d'abril. Fem infinitat d'activitats a nivell de tot el territori, en aquest cas de l'Empordà, que és on treballem la ruta del vídeo a Empordà. A vegades, com li has preguntat, el Vivid s'ha consolidat, jo crec que estem consolidant, ens queda molt de camí per endavant, estem consolidant un producte com és la ruta del vídeo a Empordà, per el que et deia abans, perquè en aquest cas el 100% dels cellers visitables de casa nostra ja estan amb nosaltres treballant, perquè hi ha ganes des de la pròpia DO, des del Consell Regulador que presideix en Xavier, de fer les coses bé, de fer-les conjuntament, i en aquest sentit jo crec que aquestes manifestacions, aquests festivals, en aquest cas com el del Vivid, s'arrelen justament per això, perquè és una destinació turística a alts nivells que té un producte força interessant com és la ruta del Vivid a Empordà. Jo crec que hem d'anar millorant-ho, evidentment, hem d'anar creant, innovant amb les accions que fem en el Vivid. No val que en el Vivid fem visites a cellers, perquè això ja ho fem durant la resta de l'any,
però sí que val que hi hagi una visita amb caiac per al Cap de Creus i que es baixi cada cala i fer un tastet de vida diferent. Això sí que val. I fer innovació amb accions, que això és el que ells, aquest any hem obert espais nous, hem fet relat de contes amb espais històrics de casa nostra, o sigui, anar creant, innovant, fent noves accions que finalment es consolidin com a producte turístic a casa nostra. No? Aquest és una mica l'objectiu del Vivid i que crec que estem consolidant mica en mica. Però ens queda molt de camí. I faria un apunt que també és interessant i extrapolable amb altres factors, com un canvi que s'ha fet aquest any, fruit de l'experiència, és concentrar més els actes. Hi havia una diàspora d'actes, molts petits actes de tots els municipis, que ja estava bé perquè ho feia viure a nivell local, però és clar, el que també deia abans ell, que poder patim aquí a Girona, a vegades inclús un excés d'oferta, no? I es va optar, crec que encertadament, i això potser en altres casos també ja dic que es podia extrapolar, doncs per a vegades doncs, ajuntar diferents municipis, diferents cellers, amb un acte més rellevant. Se va fer un al Castell de Requesens, en fi... No sé, com a política també em sembla un signe de maduresa que en el món turístic s'han adquirint. Bueno, continuant amb l'ordre que hem seguit, ara em toca esmentar l'Andrea. L'Andrea el que fa és parlar del paper del perfum a la gastronomia a partir de la seva estada a la Masia. I naturalment doncs, m'he d'adreçar a l'Eloís, no? L'alma mater d'aquesta Masia. I la primera pregunta que et volia fer és aquesta, no? Com una persona que està a Harvard, que ve de l'Alícia, lidera, encapçala aquest projecte magnífic de la Masia i especialment com aconseguiu posar en comunió, d'una banda, el talent creatiu, una mica, suposo, dispers, una mica caòtic, no? Una mica exuberant, i per l'altra banda, doncs, la teva formació, no? Més científica, més rigorosa. Com aconseguiu connectar aquests dos mons que aparentment semblen tan diferents? No? Buenos días. Jo crec que el món de la Masia és un món bastant caòtic organitzat. És un caos organitzat. És veritat que des de la Masia es fa numerosos investigacions. En aquest cas, l'Andrea ha vingut a parlar del món de la perfumeria, que jo crec que en aquest cas, el cas del turista i de la forma en què una persona aprèn un paisatge, aprèn la història que algú ve a narrar, com ha contat el senyor Paco Pérez, que la gent té coses que contar i per això en un territori té un sentiment. I la gent, si la gent ve aquí és per escoltar un sentiment i una emoció. Uh-huh. Me'n vaig per les rames. No. Però, i tornaré al castellà. Ves, com a mi intervenció no tenia ningú interès. El món de la Masia abarca ámbitos muy distintos, desde investigación que podría ser punteras, pero en realidad es alquimia de toda la vida, mundos de sostenibilidad en nuestros proyectos de reciclaje, pero también proyectos sociales y otros proyectos de investigación puramente culinario para proyectos cotidianos y creatividad y ideas creativas. ¿Cómo lo generamos? A través de diálogo. Lo que estamos haciendo aquí es un diálogo entre gente que habla idiomas distintos y no solo el hecho de que hablo yo castellano o francés, pero simplemente yo soy ingeniera química y me encuentro en un encuentro de turismo. ¿Por qué? Porque una de estas, creo que si me acuerdo bien, la hora, habló del mundo de la tecnología, a través del patrimonio, de la cultura, de la gastronomía y de la tecnología. Estamos hablando de que estamos conectados. El turismo no es el chef solo, no es el patronat de turismo solo, no es el seller solo, no es la persona que lo promociona a través de un libro. Somos todos nosotros. Somos nosotros como persona que vamos y que a veces podemos ser influencers en nuestra propia casa o a través de redes porque hemos alcanzado o nos han pagado, no lo sé, para ser influencers. Pero creo que el mundo del turismo es un conjunto, que es por la razón por la cual estamos aquí. Y el forma en la cual la Masia trabaja es este conjunto. Gente que hablan idiomas distintos en el cual podemos construir y sumar. Que yo, ingeniera química, evidentemente, quizás muy fuera de mi ámbito aquí, pero también fuera de mi ámbito en un restaurante, pueda sumar
aportando al lado de un artista de vidrio, al lado de otro chef que viene de otro ámbito. Y esto es la forma en que sumamos y narramos una historia. Hemos escuchado la palabra innovación. Es una palabra quizás un poco antitética con la idea de que la gente hace la cultura y lo narramos. La parte digital, la parte offline. Estamos en una situación compleja e intentamos, a través de nuestra gastronomía, contar nuestra propia historia y hacerlo llegar a la gente y llevar a la gente al paisaje que nos rodea. Yo creo que la audiencia estaría muy interesada en saber, en la medida que puedas explicar, ¿no? ¿Cómo nace la idea, ¿no? ¿Cuál es el...? Aparece un día Joan y dice, oye, quiero comer humo, ¿no? O dice, me gustaría destilar la tierra húmeda de un día de lluvia al lado de casa y convertirlo en un plato. O cuando Jordi quiere hacer el lácteo, ¿no? Y intenta transmitir la esencia de la lana incorporada dentro del plato. ¿Cómo se produce este proceso? Tengo una idea y ahora os toca a vosotros. Es un proceso de diálogo. ¿Cómo se construye? ¿Cómo se acaba? ¿O cuál es el proceso desde una idea aparentemente imposible, ¿no? o muy loca a un plato final que es presentado a un cliente? ¿Cuál es el proceso? Me parezco un poco un timo explicando esto delante de dos chefs que tendrían mucho que decir en cómo crean sus propios platos. Pero explicaré el caso de la lana porque justamente es un caso concreto y un caso que nos juntamos un poco en la idea de trabajar con nuestros productores. En el caso de la lana es la conversación con un productor de leche de oveja que tenemos a nuestro alcance, con el cual trabajamos y colaboramos. Y a la hora de encontrar un producto de un territorio propio nuestro y empezar a pensar, quizás dando vueltas más allá de simplemente una leche de oveja que transformamos, que creamos un postre, hacemos también un trampantojo con una idea de una lana de oveja situado encima del bol a través de un algodón de azúcar que parece una lana de oveja. Y de repente, de otro camino, de otra conversación, hablando con un perfumista, se le ocurre a Jordi la idea de ¿y si conseguimos un aroma que normalmente no es comestible? De una cosa que no se podría comer. Y empezamos a caminar en este momento, no en la dirección de la lana, y las ideas se juntan. Uh-huh. El orden no existe. Uh-huh. Y yo creo que esto es el caso de cualquier persona creativa, o al menos yo justamente estoy aquí para poner las cositas en casitas y en cajitas, pero justamente el creativo tiene esta capacidad de ir caminando y agarrarse de las ideas que vienen y sobre todo de los encuentros y del diálogo, de lo que la gente tiene que contar. Y todo el mundo tiene algo que contar. Uh-huh. Claro, a mí me agradaría continuar... Es estirando. Bestia ese sector, el Gol Norte es potente, ¿eh? Cañero. A mí me agradaría continuar estirando el fil de la innovació a la gastronomia, no? Especialment aprofitant que tenim aquí dos gastrònoms que han fet de la innovació doncs, la seva imatge de marca. No? El perfum me recordava aquell Chanel número 5, no? Aquest plat mític que descomposa els elements del perfum i que el converteix en un plat. També m'agradaria, en la mesura que ho poguéssiu explicar, com funcioneu al vostre restaurant. Com és possible que en un sistema que té com a funció bàsicament el d'oferir el plaer de menjar, no? I que això ja requereix una logística complexa i podeu incorporar aquesta peça d'innovació, de creativitat i com flueix, no? Una mica com ho feu els Tinars per aconseguir aquest punt d'innovació? Bueno, primer de tot dir que cada restaurant té la seva personalitat, no? I aquí ens basem en què volem transmetre, no? Nosaltres en el nostre cas, a casa, som un restaurant de cuina tradicional, un restaurant de producte, un restaurant que no volem anar gaire més enllà, sinó que els productes als quals treballem tinguin el seu gust, tinguin el seu sabor i per nosaltres el gust és el més important. Llavors, l'estètica és una part secundària que també la cuidem molt, no? Però la nostra forma d'entendre, la nostra base és la tradició. La tradició posada al dia.
a més, com que tenim una carta on la part esquerra de la carta són plats completament tradicionals de base de cultura catalana, principalment empordanesa, i l'altra part són plats amb base tradicional de cuina catalana i empordanesa, però una mica més actualitzats, ens basem principalment amb aquesta idea, la tradició i la temporalitat. Per nosaltres la temporada és imprescindible. És el que ens guia dia a dia què hem d'oferir al nostre client, què és el que toca oferir ara, avui dia, a casa. No? Per exemple, comencen a venir doncs, productes foranis com ous de reis de Croàcia, però si aquí no en tenim, a vegades cometem errors de voler, almenys parlo pel que és a casa, si no tenim ous de reig que comencen a sortir a les Gavarres o a l'Ardenya, doncs no vulguem tocar un producte que aquí encara no ha començat. El que passa que la competència o l'actualitat o els altres restaurants o fan i a vegades provoquen i forcen una mica aquesta situació. No? Jo, per exemple, aquest any ho he fet. Jo aquest any han començat a arribar uns ceps del Pirineu francès fantàstic, ja els he incorporat a la carta, és un producte que podríem dir que és una miqueta més pròxim i hi ha molts clients, ostres, escolta'm, com és que no tens cep? Jo ja fa dues setmanes que n'estic menjant i això m'ha forçat una mica, tot i que és un bon producte, per això el tinc. Però vaig dir, va, provaré uns ous de reig que hi ha, que eren de Croàcia, i és un reig doncs, que no és d'aquí, és un reig sec, i que a més vaig publicar a les xarxes socials, que després vaig pensar, seràs burro? Què estàs fent si això va en contra una mica del teu pensament? No? Però al final això serveix per rectificar i dir, aviam, què estem fent? No? Llavors nosaltres ens basem molt a la tradició a l'hora de desenvolupar i seguir una miqueta aquesta referència, seguir què feien antigament. Nosaltres, per exemple, amb llibres molt antics i de zona i de situació, ens ensenya les cuines d'abans, els productes que s'utilitzaven, molts de punts que potser a vegades no tens en compte i és una mica la manera que tenim de desenvolupar la nostra carta, que llavors a partir d'aquí van sorgint moltes ramificacions per arribar al que a l'inici tenies pensat a un plat completament diferent, no? I això és el que és la grandesa de poder desenvolupar i crear o basar-te amb una referència com aquesta. I l'altra és el que dèiem, doncs, la temporada, el producte, la tradició, i per nosaltres és la nostra base. I tu, Paco, com ho feu al Miramar? Bé, jo soc una mica més dispar que ell. Perquè això és el maco, la diversitat. Però dintre de la mateixa filosofia, no? Evidentment, el més important quan mengem és el sabor, i això a casa nostra però sempre de sempre és el que més respectem. Però nosaltres som més, com te diria, intentem ser un reflexe de com pensem, compartit. El que intentem és que a casa nostra te riguis, que t'ho passis bé, o que diguis, hòstia, què és això? No sé, perquè al final és com som, és com som de veritat. No? Intentem, a través d'una petita història, una conversa, un viatge, una plasmació, una fotografia, arribar al que passi allò, que són mons imaginaris, perquè al final tot això és imaginari. Estem, no estem? Llavors, casa nostra, que evidentment no ha d'haver-hi moltes, ni ha d'haver-hi moltes com més, sinó que cadascú ha de fer el que vol fer, que això és important, i com he dit abans, no? Que l'important és que ho deixen fer. La gent ve i t'agraeix que facis el que facis, t'estan agraint el que estàs fent, això vol dir que és acollonant, no? Que algo que tu vols reflexar i que la gent li agradi, no? Com a exemple, una manera de crear, fas un viatge, vas a la Tate Modern Gallery, veus una persona que no coneixes, però que ha fet una obra de les deixalles d'una obra, fa una altra obra. Llavors tu fas un passeig després d'un llevant, davant de casa nostra que tenim la mar damunt, i veus totes aquelles deixalles
de la nostra mala manera de gestionar, d'ampolles de plàstic, de plàstics, d'eriçons, d'algues, i com reflexes això en un plat. Doncs arribar a això, hi ha gent que te pot entendre i gent que no te pot entendre, però evidentment el plat ha de ser eloquent, ha de ser pragmàtic, ha de tindre sabor, ha de tindre aroma, tot allò que volem plasmar. Nosaltres pensem així. Però és molt interessant això, perquè ara et diré una cosa. Fem això i podem fer, però també fem una cuina molt diferenciada. Però per què la fem? També ens agrada fer-la, però ve d'una costum adquirida. Una costum adquirida que nosaltres estem en un poble que és Terminació, que està a l'altra muntanya, ja és França. Que és una de les sorts que tenim en aquest país, que també la proximitat a França es va enriquir molt. No? Es va enriquir culturalment, gastronòmicament, com passa al País Basc, no? Està molt a prop de la frontera. Llavors, per què fem una carta més tradicional? Perquè hem de sobreviure, perquè hem de treballar. I si jo tinc un 25% de persones que els agrada aquesta cuina, per què no la puc oferir? Venen a buscar aquesta cuina, no la que jo veritablement sento o vull plasmar. Llavors, els nostres restaurants són negocis. Perquè tenim 60 persones treballant i s'han de pagar sous. Llavors, hem de fer això. I no vull dir que no ens agradi, sinó que convertim el nostre espai en rentabilitat. Que sembla que no es tingui que parlar d'això, però s'ha de parlar de la rentabilitat, perquè és molt maco. Per exemple, en el món del vi tenim Peralada. Peralada fa vi, molt de vi, però fa collita petita, però també és important que faci molt vi per gent que no pot arribar a pagar aquest vi petit. També això és important. També és d'agrair, no? Aquestes grans empreses que fan vi, no? Blanc Pescador, no? Venen milions d'ampolles, no sé si milions o... Però sí, però després fa Finca Garbet, no? La Garriga, tal. M'enteneu el que vull dir? Que també és important que arribi a tothom, però d'un vi de qualitat, que està ben fet, i que tothom pot gaudir d'això, no? No tothom pot anar a menjar al celler, no? Però ha d'haver-hi això que diu aquest senyor, aquests altres restaurants que són més petits, que a poc en aquest país estem fent que a cada racó, a cada casa, que hi hagi, ell diu, que hi ha gent que també que no està fent les coses bé, però poder no té les herramientes, o no té més remei que això, o és el turista el que busca això. Perquè una sangria ben feta no passa res, eh? Una sangria ben feta, què passa? No passa res. Jo he servit sangries, mare de Déu, de Déu, de Déu. No? Sí. Però hi ha sangries que són bones, i a bons llocs. L'important és que el faci bé i que tingui les possibilitats, o que donem les possibilitats de fer-ho millor. I llavors, aquestes xerrades, on t'arriba això, on es parla això, doncs la gent se va encomanant, i tota aquesta gent jove que puja, que sàpiga que té les oportunitats de dintre de gamma mitja, baixa, alta, pugui ser pragmàtic, no? Sí, yo creo además, Paco, si me permites, que todos estos casos de éxito de los que estamos hablando tienen un denominador común ético, ¿no? Que es la honestidad del proyecto, ¿no? Tanto a bodegas como restaurantes, ese de Can Roca, ¿no? Que comentaba Eloís. Eloís es una crack, la veis aquí con su libretita y tal, pero es una fenómena en la Masía, es una persona fundamental para los hermanos Roca, ¿no? El lenguaje que ellos utilizan, ¿no? El lenguaje transversal, alimentarse de distintos campos, distintas artes, es muy importante. El lenguaje del sellé, al final, ellos transmiten lo que son, ¿no? La cercanía, la proximidad. Obstinás, pues lo mismo, ¿no? Lo que decías, la honestidad, decir, hostia, ¿para qué publico yo la foto esta? Me cago en la leche, ¿no? Es decir, ser consciente de que los errores también nos ayudan a veces, ¿no? Paco Pérez, uno de los tipos más creativos, o sea, es decir, Paco es un tío raro, ¿eh? O sea, bueno, aquí es un tío raro, o sea, es un tío que piensa raro. No, es muy normal, es normalito total, sí. Normalito. Es rarillo, más raro es el Márquez, aquest sí que es raro. Es un tío con una cabeza brillante, ¿no? O sea, pero no solo él, también su equipo, ¿no? Yo creo que también es muy importante el tema de los equipos en los restaurantes, ¿no? Claro. Decía que era muy importante no perder el hecho de que un restaurante al final es un negocio. Sí, o sea, va acompañado de la pasión y del estímulo y del placer y del hedonismo, ¿no? Pero al final hay que pagar nóminas, ¿no? Y todo este ejercicio de honestidad, que es básico, insisto, también es importante a la hora de contarlo, ¿no?
la honestidad a la hora de contarlo. Yo, si Guillermina me permite, Guillermina, la directora de la editorial, voy a contar una hijaputez que hice en redes sociales. Nosotros tenemos 3 cuentas corporativas. Una de la editorial y 2 cabeceras. Y una de las cabeceras es una publicación dedicada a la pastelería y a la cocina dulce. Uh-huh. Y nos íbamos de viaje. Y yo a veces que también pienso raro, me aburría en Sants, ¿no? Y vi un restaurante que vendía macarrons. Macarrons, típica elaboración de Pierre Hermé, ¿no? Y le hice una foto bonita. ¿Sabes? En plan, parecía un Instagramer de estos profesionales que están media hora ahí montando el fondo, tal, no sé qué. Hice una foto al macarrón. Hice el macarrón perfecto. Chocolate de no sé dónde, el relleno de no sé cuántos, tal. Es decir, y ahí queríamos medir la calidad de, o la importancia, ¿no?, de, a la hora de transmitir cosas, ¿no? Es decir, nosotros tenemos una cuenta corporativa, esta, que tiene cerca de 25.000 seguidores, esta de pastelería. Hostia, y se convirtió en 200 retweets, 400 favoritos, comentarios. Es que luego, claro, yo me acojo a negar que no tenía huevos de decir que el macarrón era de McDonald's, ¿no? Es decir, lo que cuentas debe ser honesto, ¿no? O sea, yo entiendo el lenguaje online y el lenguaje offline, ¿no? También es verdad que la manera de consumir esa información es muy diferente, ¿no? A nosotros nos pasa a diario, ¿no? A la hora de leer los periódicos, pues llegamos a la oficina, ¿qué ha pasado en el mundo? Redes sociales, te despiertas y con el café ya sabes lo que ha pasado. Ahora mismo pues ha habido un atentado en Londres, en un metro y tal. Es decir, estamos aquí, pero estamos súper conectados, ¿no? El lenguaje offline implica una mayor responsabilidad. ¿Por qué? Porque nosotros también somos un negocio, ¿no? Y nosotros, el papel tiene un precio, el papel es muy caro. Una cuenta de Instagram o de Twitter la podemos tener todos, ¿no? Incluso en papel puede haber haters de estos, ¿no? Y trolls. Pero es más complicado, ¿no? O sea, al final, cuando quieres escribir un libro, pues te rodeas de periodistas gastronómicos que más o menos, no es que te conozcan, pero entienden esa sensibilidad. Yo creo que la sensibilidad es muy importante también en este sector, ¿no? O sea, yo estaba escuchando las presentaciones y le decía a Guillermina, yo aquí he visto 2 perfiles que podrían trabajar perfectamente en la redacción de la editorial, ¿no? O sea, es decir, me encanta la sensibilidad. O sea, a veces no hace falta que te digan algo sobre tu trabajo, sino percibes esa sensibilidad. Yo creo que es muy importante a la hora de comunicar el empatizar, contar las cosas de verdad, pero sin, o sea, es decir, desconfía de un tío que te diga que un plato es brutal, bestial o nivel Dios, porque no tiene ningún peso, ¿no? Es decir, ¿qué tal brutal? Cada vez más yo en lo que me fijo, por ejemplo, en casa, es que no solo busco el plato o no solo busco ese servicio, busco el conjunto, la experiencia, como hablábamos antes, ¿no? Y esto para nosotros es vital, que comentábamos también. Lo primero que tenemos es un negocio. Nosotros tenemos 56 nóminas cada mes que pagar e intentamos ser muy honestos en lo que hacemos para transmitir esa honestidad y esa sensibilidad. No es que seamos raros, sino que somos o distintos o más sensibles en nuestra labor, ¿no? Y esto es básico, indispensable, donde aquí entran muchos parámetros, pero es vital poder transmitir realmente lo que uno cree, lo que uno piensa, lo que uno vive. Y esto es indispensable. Esto es no hay. Pero sois raros, ¿eh? Bueno, tu, Cat, hem introduït 3 paraules molt importants, ho dic també a l'audiència més jove, que són claus en aquest negoci universal que és el turisme en totes les seves branques. Una és la honestedat, una paraula fonamental. Una altra és la democratització, no pot haver-hi l'excel·lència universal i per tant està molt bé que n'hi hagin altres versions. Però a mi m'interessa molt, bueno, introduïm una, perdó, i la tercera era el pragmatisme, no? Les coses han de ser possibles, estan molt bé tenir molt bones idees, el que és molt difícil és portar-les a terme i fer-les sostenible en el temps, no? Sembla que són 3 missatges molt rellevants, però introduïm un quart element, una quarta variable en aquest lloc, relativament recent, que és la de la tendència a la globalització. I ho faig en referència a la intervenció que fa la Junji, com per exemple, que ja ens parla de la introducció de la gastronomia en l'àmbit d'un mercat xinès. Parlo de Xina,
Ja ho sabeu, Xina és el primer emissor de turistes en el món, ho serà la primera destinació turística en el 2020. I, per exemple, com conjuguem la globalització amb la identitat? Paco, per exemple. Sí, sí, però deixa'm... Deixa'm que comenci amb una pregunta. Home, cap a tu. Ella té un àmbit aquí. Sí, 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 d'acord. Però deixa'm, sí. Sobretot, tu al 96 tens l'estrella, estàs al Miramar, estàs la Mar de Gust, te la jugues amb l'Enoteca, te surt bé, tens, diguem-ne, estàs en el teu espai de confort i un dia... Bueno, perquè ens entenguem, eh? Sí, sí, però un dia encara te la jugues més i te'n vas a Berlín, no? Sí. Que és un altre clima, que és un altre context cultural, fins i tot gastronòmic, no? Amb una tradició més francesa. Llavors, què fas? T'adaptes a la cultura alemana, mantens l'essència? Jo penso que en la teva operació berlinesa hi ha algunes claus, no?, d'aquest conflicte sobre la globalització. Sí, aviam, és que això... aquí resulta que volem que la gent viatgi. Volem que la gent vingui a Barcelona, que vingui a Catalunya, que vingui a Sevilla, no? Volem que la gent viatgi, però no volem que els productes viatgin. Aviam, aquí hi ha una contradicció brutal. O sigui, volem que vinguin al nostre restaurant, la gent que vingui. I com venen? Com venen? Llavors, què passa? Els productes no poden viatjar. Per què el pèsol d'aquí no es pot menjar a Berlín? Aviam, què és això? Si l'avió va igual. I hi ha gent que viatja i gent de Berlín té l'oportunitat de provar aquest pèsol, perquè poder no pot viatjar fins aquí per X, per B, per C, no ho sabem. Evidentment que hem de defensar el nostre territori, som grans defensors del nostre territori perquè ens aixequem cada dia i el veiem. Només això ja estem defensant-lo, perquè és on visc i on puc viure tota la vida. I és la meva passió. No hi ha res més en el món, ni un lloc en el món que m'agradi més que l'Alt Empordà, que casa meva. Però, hòstia, hem de ser conseqüents d'això, del quilòmetre zero, que està molt bé, que tothom ha de fer el que vulgui fer. Però què pretenguem? No? Evidentment que hem de cuidar el món. Hem de cuidar-ho, el món. Volem viatjar barat. Però, clar, ara molta gent que no podia viatjar pot viatjar. Llavors que diguem, no, aquí ara viatjaran només quatre perquè viatjar ha de ser car perquè estem contaminant el món. I així és una seqüència. I hem de ser conseqüents amb això. No? Nosaltres ara obrim a Manchester i obrim un restaurant de cuina catalana. Això és una exclusiva, eh? No, bueno, exclusiva no, però no passa res, però que el fet és, el que vull dir és que obrim un restaurant de cuina catalana. Està mal fet? Ja me fotran fora de Manchester, me fotran fora. Perquè els que estan allà diran, i aquest que ve a fer cuina catalana, que ha de portar el producte, perquè clar, portarem el producte d'aquí. Clar, és que jo penso que realment, perquè en Paco pensa en català, pensa en territori, pensa en producte, i jo crec que això és bo, perquè al final és una adaptació en una localització diferent. Jo crec que això és important, això és, i més si és un bon producte. Una cosa és que no fos un bon producte o fos una cuina que la camuflés, no? Però en aquest cas és perfecte. Què vols dir? I també gràcies per la... Què vols dir amb això? S'ha perdut. Que tu penses en territori, tu trasllades sí, el pèsol a Manchester, bueno, encara que no sigui un lloc on hi ha pèsol, però tu estàs pensant... Però que la meva finalitat no... O sigui, jo el que vull dir és que s'han de trencar barreres, que hem de pensar molt bé el que diguem, que l'altre dia estàvem a RAC1 i estàvem parlant... Era una frase que no era de Pla, que és de Torrados, que era que el paisatge en el plat, no? I un gran llibre, no? Un gran llibre. Però que vull dir, ostres, que hi ha algú que no va bé. Algú no funciona, no? Que està molt bé que nosaltres a casa nostra hem de reflexar el nostre territori, hem de defensar aquell agricultor, aquell pagès, aquell pescador, hem de defensar-ho tot això. Però si volem que vinguin a fer la ruta del vi, si volem que vinguin a fer la ruta, han vingut, han viatjat. Llavors, quin és el problema de que el celler posi un restaurant a Dubai o a Abu Dhabi i estigui fent pèsol de la seva manera, com si posa un aroma a pèsol, i fan un aroma a pèsol i diuen, hòstia, aquí tens l'aroma i pots flairar l'aroma de pèsol, perquè això és màgia, perquè és diferent, perquè al final no tot és menjar. No tot és menjar quan estem a aquests nivells. Per això hi ha tot
un gènere molt important de volum de restaurants, que és el diari de cada dia, el prehistòric, el que tenim més aquí, que tenim els gens, que tenim aquell sabó d'aquella carn, d'aquell peix, d'aquell oli, etc, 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 que hem anat, adquirint a través del temps. Perquè fins que no es va fer oli, ningú tenia aquí l'oli. I així successivament. El que vull dir és que, o sigui, donem llibertat, que no siguem taxatius, que la cuina és subjectiva. I si jo vaig a casa teva, a menjar, i sóc un tio que li agrada la cuina avançada, tal, tal, i m'he seguit ja amb la idea, hòstia, este tio me va ponent aquí uno guisante de botifarra, que em dona aquest, no? Ja no estic, no vaig predisposat a disfrutar. I el més important és que vagis predisposat a disfrutar. Si ja no hi vas, i és el que està passant una mica, que la gent va ja a pensar, hòstia, aviam, què em donaran, què em faran... No, tio, tu no has de pensar això, has d'anar i obrir, i disfrutar. Si vas amb aquesta idea, no, tot serà més fàcil. Totalment, referent totalment. I sapigueu on te vas, perquè clar, és el que parlàvem abans, no? Amb tot el tema de les xarxes socials, els influencers, que són influents, però a vegades de què? I quina ètica hi ha? I quina regulació hi ha? I venen a casa i jo el primer plat que tinc és una ceba al cot de puny. I també tinc una estrella i ve de París. Veus com era raro? Ceba al cot de puny. Ve amb la guia aquí sota i no ha ni mirat quin tipus de restaurant tenim, en què ens basem, en tradició, en producte, tot i que adaptació també, perquè també ens agrada tocar productes d'arreu i adaptar-los sempre i quan siguin bons, que no siguin d'aquí. Sí, sí, perquè això també ho fem i inspirant-nos amb altres... amb altres cultures. Però si aquesta persona ve a casa i no s'ha ni mínimament informat de què oferim i demana aquella ceba al cop de puny, és un dia, i te la posa a parir, que a més aquesta ceba al cop de puny és una de les bases de la nostra cuina que fa que ens inspirem en molts altres plats, siguin més tradicionals o siguin ultracreatius. Perquè jo he servit aquesta ceba, perdona, aquesta ceba l'he servit amb un restaurant a Flocons de Cel, en Manuel Renaud, 3 estrelles Michelin, en un platet així, i li he ficat un tall de ceba ecològica amanida sola, sense res, i la gent i ha sigut volava. Ha sigut l'hòstia. Clar. Doncs, bueno, una mica... Sí. Anem per aquí. Jo per això et deia que era una bona pregunta... Ara vaig a l'altre costat. Ara va l'Eloís. Eloís i Xavier, sisplau. Xavier, per favor. Bueno, no, jo ho veig més potser des de la vessant del vi, però em sembla que és un debat molt interessant. Jo sempre he pensat, els catalans sempre hem estat molt oberts als mons, hem estat més globalitzats que ningú, i abans de la globalització el català sempre ha mirat molt cap enfora, i a vegades aquí hem perdut algun llençol pel camí. I m'agrada molt ara sentir els comentaris tant d'en Paco com d'en Marc, que crec que van en molt bon sentit, no?, de preservar, diguem-ne, la tradició, les nostres arrels, que és el que espera menjar la gent d'aquí i la gent de fora, perquè per això ve aquí, o per això va a un restaurant, encara que sigui Manchester, però català, donant-li el punt de creativitat personal, que segur que també, en part d'aquesta creativitat, també ve d'una amalgama de coneixements adquirits arreu del món, no? Jo crec que aquest és el punt d'equilibri, però preservar la tradició és bo. Des d'una manera més estricta, en un restaurant senzill de tota la vida, que no hem d'oblidar, amb una cuina ben feta, sense més pretensions o d'arrel estrictament tradicional, o amb aquestes evolucions més creatives que fan ells. Això en el món del vi penso que ho estem fent. Poder va haver-hi un temps en els que estàvem més per una producció més massificada, amb varietats de fora. Ara el que prevalen són les varietats d'aquí, i no tant perquè objectivament siguin millors, perquè seria absurd dir que perquè són d'aquí són millors. Si més no, estan més adaptades al nostre gust, a la nostra terra, però estrictament millors segur que n'hi ha d'altres. Però és el nostre, és el que ens dona identitat. Crec que això, doncs, França en el seu moment ho van saber explotar molt bé, d'una altra manera ho ha fet Itàlia, i Catalunya també ho està fent. Però hem de saber mantenir aquest equilibri. Crec que a vegades els catalans tendim a obrir-nos inclús amb excés, i crec que ara, per sort, es torna a respectar. I crec que també, a part d'investigar molt del que es fa pel món, recuperant arrels molt antigues, inclús formes de, no sé, el vi bullit, estic pensant, no? El vi ranci, parlant del meu terreny perquè no conec tant el culinari, no? Coses que avui en dia ja gairebé estan perdudes, es poden recuperar donant-los modernitat, i per tant estàs innovant des de la tradició, i això
I això és molt bo. Jo puc fer un petit incís i ara deixem parlar Luis un segon, que amb la força que té el món del vi, si nosaltres relacionéssim una mica més els nostres productes, els hi donaríem força i potència perquè alhora molts de restaurants més senzills i més bàsics no farien tanta paella i tanta sangria. I si potenciéssim més doncs, els nostres formatges, la nostra horta, les nostres platilles, el nostre guisadillo, els nostres plats empordanesos, si és a l'Empordà o si és al Penedès, doncs això jo crec que els restaurants més senzills, la nostra tradició culinària tindria més força, més potència i possiblement se faria menys paella i menys sangria. Luis, per al·lusions múltiples. En tema de globalización, creo que aunque la palabra muchas veces tiene una connotación negativa, recordamos que sin globalización no tendríamos café por la mañana. Entonces, hoy en día, lamentablemente soy yo y no uno de los tres hermanos, también para mejorar el cuota femenino de esta sala, pero también porque tengo a Jordi en Perú, en un proyecto de cacao que como probablemente habréis escuchado, estamos con una fábrica de chocolate y estamos buscando cacao. Bueno, es una apuesta del Seller ahora y estamos trabajando con los proveedores in situ para poder guardar esta idea de autenticidad, de honestidad en escoger nuestros productos y en trabajar, aunque sea con el productor local o el productor de allá, tener este trato y esta honestidad. Y yo creo que es la forma en que se puede avanzar y trabajar. También en cuanto a los viajes y a cómo cocinaría el Seller a la otra punta del mundo, esto lo hemos vivido en los tres últimos años, yendo de gira por muchos países, y la apuesta que se hizo fue, justamente nos preguntábamos si la idea era ir a llevar el Seller allá. Cerramos el restaurante y nos fuimos los 40, 50 a cocinar a la otra punta del mundo. La cuestión era, ¿íbamos a cocinar justamente el guisante de aquí? ¿Íbamos a cocinar la caballa? ¿O íbamos a cocinar el producto local? Se ha puesto por cocinar el producto local, es una apuesta como otra, que también nos aprovechó, porque viajando conocimos al producto local. Conocimos, y usted que sois cocineros sabréis mejor que yo, pero tocando el producto se conoce mejor, por lo cual cocinándolo se descubre, tocando, y los sabores. Hemos dicho que lo más importante es que sea bueno, que sea un restaurante, como hemos dicho, más al alcance de todo el mundo, o un restaurante donde es muy complicado conseguir, por suerte nuestra, una mesa. Pero lo importante es que sea bueno para transmitir este perfume, que nos ha venido a hablar Andrea de una forma, pero este perfume, esta historia, para nosotros una historia, para ti una tradición, para ti una idea, para cualquier persona un territorio, un terreno, un suelo. La cuestión es transmitirlo a través de la honestidad y a través del viaje. Si uno decide traer su producto a otro país o trabajar el producto, es totalmente lícito, no hay ningún problema. Nosotros apostamos a esto, seguramente ganamos, porque volvimos con nuevas ideas. Y como evidentemente tenemos esta voluntad siempre de estar innovando y recreando, pues tenemos un bagaje de 3 años de, seguramente si cuento bien, 10 países y entonces muchos platos que quizás nos podemos recrear aún más en los próximos años, repensando en este producto que fuimos a probar cuando fuimos en China el mes pasado, o cuando iremos la semana que viene o de aquí 3 semanas a Canarias, porque viajar no simplemente tenemos que pensar tan lejos, bajar a Sevilla es redescubrir una gastronomía. Entonces, la idea no es qué es bueno o malo, simplemente es hacerlo de forma auténtica y con respeto al producto y a quién lo hace. Has hablado de quién está detrás de los productores, de los productos. ¿Quién lo hace? ¿Qué historia cuenta? Es lo mismo en que quién ha construido la Catedral de Girona. ¿Qué es la historia detrás de una ciudad como Girona? Es la razón por la cual la gente va a comer, visita una ciudad, viene a la mayoría. Hay algunos que van porque hay uno que levanta el paraguas y siguen. Pero hoy en día, yo sé que hasta estos,
La población china, que ahora son los mayores turistas, o lo serán, perdona, no tengo las cifras, lo son, ¿no? Llevaban muchos años viajando en grupos, y era grupos y grupos y grupos, se seguían una masa. Hoy en día se llaman free tourists, los que viajan solos. Y son muchos, y son generaciones nuevas, son estos que además utilizan el digital como nadie, y hablan de los restaurantes, del McDonald's, esperamos que no, pero hablan de cualquier restaurante, y efectivamente el restaurante tiene que tener al alcance el conocimiento y el reconocimiento de los productores de los productos. Y efectivamente, si nosotros hablamos más de los productos que tenemos a nuestro alcance y que es tan asequible por un restaurante de masa, diría, o más alcanzable, pues esto podríamos cambiar la moda, y que la moda no sea la pizza italiana, porque la pizza es el plato más vendido, la pizza y el guacamole en Barcelona, y poner de moda pues la coca en San Faina, o poner de moda, es decir, todo esto es una cuestión de moda y de voluntad, de autenticidad de cada uno, y hacer valer un valor como es la sinceridad. Aprovecho para recomendar a los estudiantes que, si tienen la oportunidad, vean el reportaje que se hizo de ese periplo de los Roca por Sudamérica, un reportaje absolutamente extraordinario que además se puede encontrar en la red. Ramon. Sí, només volia comentar una cosa. Suposo que després parlarem del mercat xinès un moment. Els treballs de Junji i de l'Adam. Si pots aprofitar, de fet era el que et volia preguntar també. Volia fer una petita introducció, que jo tenia un dubte existencial, que em pensava que en Paco i en Marc eren tios raros. Avui ho he confirmat. Bromes a part, jo abans comentava el tema de la gastronomia, de la importància de la feina que estan fent en Marc, en Paco, en Joan, en Jordi i en Josep, i els altres, evidentment, restauradors, i l'esforç que estem posant tots plegats en introduir el nostre producte gironí o el nostre producte català en el turista. Per què ho dic? Ara fa 2 anys es va fer una enquesta a nivell de tot Catalunya en els turistes visitants, molt important, una enquesta molt important, on preguntaven què és el que més els havia agradat de Catalunya i què és el que menys els havia agradat. Doncs el que menys els havia agradat era el tema gastronòmic. Per això ho apuntava jo al principi. Estem parlant, ens estem omplant la boca de que tenim una... I és veritat que tenim uns chefs fantàstics, però torno a dir, hi ha una infinitat de gent que no està fent bé les coses, que obre a Costa Brava temporada el 15 de maig i tanca el 30 d'octubre i tant se li fot el que passi, i que durant aquest temps donen el menjar que vol, i això és on te volia jo arribar. Bueno, a veces basta incluso comparar en una estació de servicio de una autopista. Correcto. Vull dir, i aquest és l'esforç que hem de fer tots plegats, perquè diguem, sí, estem en una zona gastronòmica única, i crec que ho he intentat explicar abans, però que ens queda molta feina encara per fer, per introduir el que deia la Lluís, introduir els productes gironins, evidentment es costarà molt, però sobretot perquè la gent faci les coses ben fetes en el futur, una mica la introducció que volia donar. I llavors, si em permeteu, entrar molt ràpidament en els treballs del mercat xinès, de la Junji i de la Dan. El mercat xinès és un mercat molt complicat, molt complicat. Penso que ha sigut la Junji que ha dit que la majoria de xinesos, com diu l'Eloís, que viatgen sols, són xinesos que ja estan per Europa, estudiants, treballadors, etcètera, etcètera. Però el mercat xinès, ho ha comentat la Junji, d'origen, que segurament pot ser d'aquí uns anys el turista més important del món, amb tota seguretat, ja ho és en aquests moments, però es pot confirmar aquesta tendència, doncs és un turista que no viatja per gastronomia. Ho ha comentat ella, viatja mínimament, un 10, un 15% estan interessats en la gastronomia, però sobretot estan interessats en el patrimoni, en la cultura, una part important en la natura, és gent que no els interessa en una zona com nosaltres perquè tenim platja i les platges a més no els interessen per res, prendre el sol, però sí que els interessa Dalí, que per això venen els pocs o molts turistes que tenim xinesos que viatgen en grup des de Xina, perquè a més estan molt operats amb operadors de l'estat xinès, doncs ens poden ajudar en el futur a incrementar el turisme genèric de casa nostra, però en cap cas el turisme gastronòmic. No? Jo passo per dir que el teniu a la vostra disposició gràcies a la universitat, en aquest cas ara fa pràcticament 4 anys, Dolors, amb la Dolors vam fer
van començar a fer un treball de, sobre el mercat xinès que es va fer la Kerry, un treball excepcional, està a la vostra disposició perquè el pugueu estudiar, i amb el que vam intentar, primer, conèixer tota l'oferta de Costa Brava possible. La Kerry és una estudiant que estava a l'UDG de Xina, d'origen xinès, fantàstica, i ens ha fet un treball on el primer any ens va dedicar a mirar tota l'oferta que teníem a Costa Brava que era possible pel mercat xinès, a estudiar el mercat xinès a veure què hi havia possibilitats per tal de que vinguessin a la Costa Brava. Si ara entreu en els operadors xinesos més importants, la Costa Brava està dalt de tot, perquè la Kerry serà preocupat d'anar-nos posicionant durant aquests 3 anys. No? I el tercer any va fer el treball de fusionar tot allò que tenim nosaltres i tot allò que necessitaven els xinesos per tal de crear producte, que és el que hem intentat fer. No? Un treball molt interessant que espero que en els següents anys a la universitat trobem la manera de seguir-ho fent, perquè no, el que no podem fer és abandonar una feina gran de 3 anys. Però vull dir que el xinès és un mercat, com heu comentat vosaltres dues, que a nivell gastronòmic no viatja. No viatja per gastronomia, viatja principalment, com us deia, per nivells culturals i per patrimoni. Bé, malauradament el temps ens està tirant una mica a sobre i per tant us demanaria una darrera intervenció a cadascun de vosaltres i us proposo el següent. Si intentéssim trobar un fil conductor en totes les intervencions, em sembla que hi ha un que és bastant evident, i és que anem cap a un món turístic i no en transformació global, que estem en un moment de mutació, de canvi molt profund, i llavors us demanaria l'esforç, si fos possible, sobretot que estem adreçant-nos també a una audiència que està preparant el futur, que intentéssiu des de cadascun dels vostres àmbits d'aportar una clau, que per vosaltres és molt rellevant, des de cadascun dels vostres àmbits, sobre com veieu els propers, diguem-ho així, 5-10 anys. Quin penseu que és aquell element que els estudiants haurien de tenir en compte en la seva vocació professional futura? Comencem per tu, Paco. Per tu. Ets molt interessant. Bueno, yo creo que lo importante es el tema de la innovación. Ser originales a la hora de, como bien decías, a la hora de plantear iniciativas, ¿no? Vivimos en un país fantástico donde, gracias a Dios, tenemos muchas cosas que vender y a veces las vendemos mal o de manera tradicional, ¿no? Con lo cual yo creo que la innovación puede ser bestial. Punto. Y felicidades a los que han presentado sus trabajos porque ha sido fantástico. La verdad que tiene muchísimo mérito. Yo he retrocedido unos años presentando mi proyecto de fin de carrera y... Yo he visto piernas temblar hoy, pero es que a mí me temblaban más. O sea, que muy bien. Y a la primera persona de origen chino, te llevaba a mi casa. Lo has hecho muy bien. Felicidades. Marc. També em refereixo des del vostre àmbit, no? Empresarialment, quin futur veieu? Quins reptes us plantegeu de futur? Yeah, jo ara no te plantejo un repte de futur, jo plantejo una revelació davant de la globalització. En certa manera que ja cadascú faci el que creu i el que pensa, però jo, a la meva manera d'entendre, m'agrada anar a la contra. Bé. Llavors aquest és el meu plantejament. Sí, sí. Sí. Ja nunca más tomaremos café. Entonces, vale? No, entendem, eh? Bueno, casi paràmetres, paràmetres. Paco. Bueno, jo el missatge que puc donar és que sigueu feliços. Sí, perquè, no, perquè sí. Al final l'important és que costa ser feliç, no? Penseu que és tan fàcil, perquè estem en un món complex, molt difícil, ple de barreres, d'històries, de mentalitats, i a vegades que trobeu el vostre espai per ser feliç és complicat, no és tan fàcil com us penseu. Però sí que lluiteu per ser feliços. Per què dic lluitar? Perquè en la vida avui en dia s'ha de ser constant, honest, una paraula molt important, apassionat, i si no fas el que vols fer, és difícil ser apassionat, és difícil estar 12, 14, 15, 16, 17 hores dins d'un àmbit, una feina, si no t'agrada. Llavors, el missatge és ser feliç. Si sou feliços, endavant. Totalment d'acord. Ramon. Sí, jo, si em permets, un missatge als estudiants que aquest any comenceu turisme.
Aprofiteu el temps. Esteu a la millor facultat de turisme segurament d'Europa i una de les millors del món. Esteu a Girona, eh? I sembla que com que estem a casa, doncs, bueno, és una cosa més. Esteu en una de les facultats més importants a nivell turístic del món. Teniu un professorat únic, un professorat que treballa amb il·lusió cada dia, a part del seu professor Donaire, que és de, dels fluixets, la resta veureu que són d'alt nivell. Soc el raro. Començo per aquí, vull dir, el fet de que tinguem un futur interessant, important i amb il·lusió turísticament a Costa Brava Pirineu de Girona, és també perquè tenim una facultat de turisme única. I perquè sortiu ben formats. En Paco ho ha dit, sigueu feliços. Estudieu, prepareu-vos, perquè esteu en una professió, entreu en un món molt maco, molt potent. M'has dit una mica dues o tres paraules. Jo parlaria d'innovació, ho hem comentat abans. I tant. Jo parlaria de gestió eficient. És molt important el fet, a nivell promocional, de gestionar els recursos que tenim de la forma més eficient. I tercera, segurament, diferenciació. Ens hem de diferenciar de la resta. Som un granet de sorra, una de destinació turística molt petita, en un món molt gran. Hem de buscar coses noves per tal de que la gent se fixi en nosaltres i ens escolleixi per venir a fer les seves vacances i les seves estades, o els estudiants per venir a la Facultat de Turisme de Girona. Avui tenim una prova, diem dues xineses, però els màsters tenim gent de no sé quants països, Dolors. Vull dir que això és important, el fet de que tenim un prestigi, que aprofiteu-lo de veritat, foteu-hi colzes, evidentment també, però sobretot escolteu els professionals que teniu davant. I felicitats. Gràcies, Ramon. Xavier, 55 municipis, un ADO potent. Què ens dius als nostres estudiants? No sé. Primer m'afegeixo al desig, això, que siguin feliços, tant se val, i que trobin el seu lloc i que disfruteu amb la feina que feu. I jo, per destacar alguna cosa, s'ha parlat abans d'innovació, destacaria l'autenticitat. No? Crec que ara, per sort, el turisme té una orientació doncs, de turisme sostenible. A tots ens agrada fer turisme, per tant, és egoista doncs, dir que no ho facin els altres. Per nosaltres, els cellers, per exemple, doncs, ens és una font de riquesa important i, a més, ho disfrutem. Ens agrada ensenyar a la gent d'aquí, que també són turistes, o a la gent que ve de més lluny doncs, el que fem, i això vosaltres hi podeu ajudar molt, però fer això amb un equilibri. Crec que en altres èpoques potser s'ha fet d'una manera més massificada, més desordenada. Ara, per sort, en general, la població mundial té un altre nivell d'exigència, una altra cultura, i crec que el que heu d'ajudar és recuperar aquesta autenticitat. En aquest sentit, penso que ara els cellers empordanesos estan en un punt, com en digueu, en termes culinaris, a punta de... Bueno, increïble, estan en un moment increïble. No, vull dir que... Perdó. Exquisits. Sí, no, vull dir, perquè tenen... O sigui, són cellers petits en el que us atendrà el mateix propietari, en el que no hi ha cap mistificació. No? Poder si creixem, poder això ho perdrem. Hem de mirar de no perdre. Però jo parlo amb tots i tots volen exportar aquests vins, eh? Que no, sí. Vale. No, em referia amb l'atenció. Perquè... Les visites, ara parlava de les visites. No, em referia amb l'atenció que te'l fa el mateix. O només vindran aquí, que provin aquí el vi aquest. Aquests vins només volem que els provin aquí. Ah, no. Que vinguin, viatgin a Catalunya i que els provin aquí. Només volem això? O volem tot aquest volum que fan, que es vengui i que surti fora i que disfrutin en un altre país, en un bar, amb música, hòstia, veient un vi català. No, però estava amb el tema del turisme d'aquí. Però això és autèntic, també. Sí, quan parlem d'exportació, evidentment que són benvingudes. Però aquí, vull dir, jo crec que ara disfrutareu, vull dir, si heu tingut ocasió, doncs, de trobar cellers doncs, amb molta proximitat i esperem doncs, que això, aquesta essència, esperant que pugui créixer molt, perquè tots esperem passar d'aquests 100.000 visitants que comentava la Laura, el milió que pronosticava amb alguna especulació doncs, que feia en Lluís, doncs, que hi puguem arribar, però que hi arribem d'una manera doncs, equilibrada. Molt bé. I ja per tancar, Lluís. Jo crec que el millor consejo que podria dar... personalmente, en este caso, más que como el seller, es cultivar la empatía, porque a través de esto podréis llegar al otro y a entender lo que realmente necesita, tanto en vuestra vida personal como en la vida profesional, para trabajar con la gente que viene de fuera. Si lo entiendes, después puedes trabajar con ellos. Y a través de la empatía llegarás probablemente y casi seguramente a algo sostenible y a una solidaridad. Y con todo eso puede ser un buen profesional.
Perdona, don Aire, Marc y yo nos sentimos fatal por no desearos felicidad. Sí. Pero no os la vamos a desear. Coincidimos en el trabajo y el sacrificio como herramienta fundamental para lograr el éxito. Muy bien. Bé, doncs, felices un poquito. Amb aquestes paraules, Marc, Paco, Xavier, Javi, Eloís, Ramon, doncs moltíssimes gràcies per la vostra generositat, per haver dedicat-nos aquest temps tan valuós que tenim, que teniu i haver-nos traslladat la vostra expertise. Gràcies. Us deixo amb la responsable de la càtedra que tancarà l'acte. Gràcies.